El dijous dia 9 de novembre, el primer equip masculí d'hoquei patins del Club Esportiu d'Arenys de Munt van ser els encarregats de donar el tret de sortida de la Festa Major de Sant Martí fent el tradicional pregó des del balcó de l'Ajuntament. Enguany, el consistori ha decidit no participar als actes de festa com a protesta per l'aplicació de l'article 155 i els empresonaments dels consellers i del Jordi. Visca Sant Martí i visca la República. Bona festa a la República. La nit de dijous es va fer la desena nit de l'esport, que en aquesta ocasió es va celebrar al Castell Gelpí. Després de sopar es van donar els reconeixements als esportistes d'Arenys de Munt que han aconseguit fites durant aquesta passada temporada i finalment es va escollir l'esportista de l'any. El jurat va haver de triar entre tres candidatures. L'equip de la Hockey Lliga d'hoquei sobre patins, la Mireia Martínez i Aleix Pou, Berta Ramos i Serrano, Martí Angles i Jordi Coma Joan, Eloi Canals i Pasqual, a l'escenari. Finalment, els guanyadors van ser l'equip d'hoquei del Centre d'Esports d'Arenys de Munt, que enguany han assolit l'ascens a la Hockey Lliga. Hi havia gent que tenia mèrits, i igual o millors que nosaltres, però bueno, evidentment sorpresa i evidentment molt contents pel premi. És un altre reconeixement a l'esforç de tot un club. El Nacional Catalana, ja vam dir-ho, va assolir l'ascens, els juvenils van aconseguir el Campionat d'Espanya, altres equips han anat a preferents, vull dir que la feina està feta des de baix i, evidentment, la feina doncs, bueno, dona els seus fruits. El premi Antoni Rovira, tota una vida dedicada a l'esport, va ser pel muntanyenc Josep Sunyer. Pues, bueno, la pura veritat, puc dir-te que aquest reconeixement pues, és molt inesperat, perquè pràcticament, tret de que el bàsquet que vaig fer pels altres, tot el que més ho he anat fent per mi, o sigui, caminant en grups i acompanyat, i llavors, i llavors pues, és molt, molt, molt emocionant i inesperat, o sigui que és un gran honor que s'hagi pensat en mi. En aquesta festa major també hem pogut tornar a gaudir del trenet d'Arenys de Munt, una iniciativa de dinamització comercial i turística del municipi que ha estat fent una ruta pel poble durant els 4 dies. Divendres, entre els diversos actes, els Diabòlics Anònims de Vilassar de Mar van tornar a omplir la riera de foc i espurnes, empaitant el personal en un nou correfoc.